Hola a tothom i benvinguts i benvingudes una altra vegada al meu canal. En vídeos anteriors hem parlat de pel·lícules de Disney, Pixar, DreamWorks, però avui toca un altre gran dels meus amors, les sèries de televisió. Aquesta vegada deixem enrere les sèries animades, perquè avui us porto el meu top 15 de sèries de televisió preferides de tots els temps. Hi trobareu sèries d'arreu del món, catalanes, britàniques, americanes. És una llista 100% personal, però en alguns casos segur que coincidim. Comencem. En el número 15 tenim Obrim la llista amb una de les 3 sèries catalanes que trobareu avui. Quan es va estrenar, jo feia quart d'ESO, i els meus pares no em deixaven veure-la perquè, segons ells, sortien adolescents massa revoltats i un professor bastant actiu, diguem-ne. No va ser fins a batxillerat que la vaig començar a veure en diferit a TV3, a la carta. A mesura que he anat creixent, l'he valorada molt més. Les dinàmiques entre adolescents són molt creïbles i ens recordaven a situacions reals que vivíem a classe. Ara bé, no em van agradar tant les trames entre personatges adults, per això es queda en el número 15. En el número 14 tenim Polseres vermelles, la segona catalana del rànquing. Aquesta sí que la vaig veure en directe. Primer a 5è de primària i la segona temporada quan feia primer d'ESO. Tot i que al principi em feia cosa per experiències personals amb hospitals, la sèrie em va sorprendre. Tracta temes com la superació, l'amistat, la vida hospitalària amb molta sensibilitat. Una sèrie que em va tocar molt, però que ha estat superada per altres experiències més impactants. Per això, queda aquí. En el número 13 tenim la tercera i última sèrie catalana de la llista. Tot i no ser de la meva generació, l'he redescobert a través de reposicions i és un clàssic. Frases mítiques, personatges icònics i una comositat molt autèntica. En David i en López ja són llegenda. Encara avui, molts capítols es podrien considerar història viva de la televisió catalana. En el número 12 tenim una de les dues sèries britàniques que apareixen a la llista. Una sèrie que em va fer descobrir el meu pare. Parlem d'un humor molt absurd però molt britànic, amb situacions totalment esbojarrades. Bombes al menjador, patates que parlen, tot era possible. Va ser com veure una versió punk dels dibuixos animats, però en acció real. Em va captivar de petit, però reconec que amb el temps ha anat perdent força en el meu rànquing. En el número 11 tenim Sketch with his life, all is revealed in this, the first chapter of a history never before told. The history of the Black Adder. També descoberta gràcies al meu pare. Una joia d'humor negre i intel·ligent, ambientada en diferents períodes històrics del Regne Unit. Rowan Atkinson, sí, el famós Mr. Bean, fa una actuació memorable al llarg de totes les temporades. Una sèrie tan divertida com intel·ligent. En el número 10 tenim una sèrie moderna, encara inacabada, però que ja m'ha captivat. Protagonitzada per Selena Gomez, Martin Short i Steve Martin, aquesta comèdia thriller ambientada a Nova York té molt d'encant. Cada temporada gira al voltant d'un misteri criminal i sempre acaba amb un cliffhanger que et deixa enganxat. En el número 9 tenim una gran sèrie històrica. Al principi pensava que era un documental pel canal on s'emetia, History Channel, però un cop vaig començar, m'hi vaig enganxar de ple. Història, acció, personatges potents com la Gertha i un respecte sorprenent pels fets reals. Un must per amants de la història.
En el número 8 tenim un clàssic dels 80. Un extraterrestre maldestre que es cola a casa d'una família americana. Diversió assegurada. Sempre acaba embolicat en problemes amb en Willy pagant els plats trencats. Tot i que al final és trist, amb la seva captura per l'exèrcit, Alf és una de les sèries més entranyables que recordo. Ja som a la meitat del vídeo. Coneixíeu totes les sèries fins ara? Hi hauríeu posat alguna de diferent? Deixeu-m'ho als comentaris. I en el número 7 tenim vaig descobrir-la gràcies a un mem icònic. Una sèrie universitària que passa d'allò quotidià a situacions surrealistes com guerres de pintura. Cadascuna de les temporades té un estil molt diferent, i això la fa única. Tot i que baixa una mica cap al final, és una de les sèries més creatives que he vist mai. En el número 6 tenim va arribar per Nadal i va ser un regal perfecte. 3 famílies molt diferents però molt reals, amb què tothom s'hi pot sentir identificat. Una sèrie que combina emoció, humor i quotidianitat com poques ho han fet. A més, veus l'evolució real dels personatges al llarg dels anys. Brutal. En el número 5 tenim ambientació dels 80, música espectacular i una trama de ciència-ficció que enganxa des del primer moment. Les meves temporades preferides són la primera i la tercera. Una gran aposta de Netflix i ja tinc ganes de saber com acabarà. En el número 4 tenim Descoberta Neox, però me la van acabar regalant en DVD per evitar la publicitat. Com a friki i amant de la ciència, aquesta sèrie era per a mi. Al principi, molt centrada en l'humor geek, però després evoluciona cap a relacions personals molt més profundes. M'agrada aquest equilibri. En el número 3 tenim una de les millors sèries en format mockumentary. Situacions absurdes en una oficina de papereria, però que funcionen perfectament. Personatges com Michael Scott, Dwight Schrute o la relació entre Jimmy i Pam fan d'aquesta sèrie una autèntica joia plena de moments memorables. En el número 2 tenim Seinfeld, una gran descoberta de la pandèmia. Humor quotidià, situacions absurdes i personatges que, tot i no tenir grans trames, són hilarants. La naturalitat dels diàlegs i l'estil de comèdia és únic. Una autèntica obra mestra. Abans de continuar en el número 1, deixeu-me presentar-vos algunes mencions honorífiques. Ara sí, en el número 1 tenim i arribem al número 1, com no podia ser d'una altra manera. Una sèrie que vaig enganxar al final de la seva emissió, però que vaig tornar a veure des del principi en Blu-ray. Les històries de la Mònica, en Chandler, la Rachel, en Ross, la Phoebe i en Joey han marcat una generació. Té de tot,
humor, amor, drama i sobretot molta amistat. I fins aquí el meu top 15 de sèries preferides. Coincidim en alguna? Quina és la teva número 1? Deixa-m'ho als comentaris, m'encantarà llegir-vos. No oblideu donar like, subscriure-us al canal i activar la campaneta per no perdre cap vídeo. Fins aviat!